Hola, què tal? Com esteu, amics i amigues de 3DEU? Assista Pere Aznar, el sexy. Com sabeu, la revista 3DEU porta molts anys recolzant a tota la joventut, i no tan jove, que siga creativa per tot arreu del País Valencià, per la cultura valenciana. València banyada. Doncs bé, ha arribat el moment de fer els primers premis 3DEU. All right, uns premis que premiaran a tots els creadors jovens, actius i artístics de la comunitat valenciana en una gala que serà, ja vos ho dic ara, collonuda, el proper 29 de novembre a les 8 de la vesprada en la sala Mutant de les Naves. I qui presenta la gala? Rose, de Titanic. Eh? Què t'ha paregut? Morrut? I a més necessitem la teua col·laboració, perquè si tu participes en el Verkami que tenim els de 3DEU, podràs ajudar-nos a construir l'estatueta dels premis i a més com a premi per a tu, tindràs l'oportunitat de decidir un premi. Des de ta casa, ahir, en calçotets. Jo vull que guanyes... El que siga, perquè tu ho has pagat els titos i pots decidir el premi, val? Eh? Així que, titos, ajuda'ns i ens veiem el proper 29 de novembre a les 8 de la vesprada en la sala Mutant de les Naves. Visca la joventut creadora, artística i activa o passiva.